2+1, amb una Andorra fora de casa i un maresmenc il·lustre. Doncs ja estem aquí, no, Miquel? Com estàs, Josep? Molt bé, tu? Jo bé. Avui venim a parlar d'aficions dels joves. Ja està, com a introducció, Sí. això ja està fet, ens ho traiem de sobre, que si no sempre ens allarguem 4 minuts. Ja està, avui venim a parlar d'aficions dels joves. Ara feia temps que no gravàvem, feia una setmana i un dia, que això suma un total de 8 dies, i ho havíem trobat a faltar, Sí, ja estàvem parlant per WhatsApp. Tu, quan gravem, jo què sé... Jo he tornat a pujar a casa, estic a Andorra, torno a estar al menjador. Ahir vam estar a punt de fer un altre presencial, Sí, Ens van ahir anar unes sí. horetes, tio, de fer un altre presencial. Sí. Però, bueno... No, ahir A ja veure, estava a Andorra. Sí, per això, però dir que arribes a marxar unes horetes més tard i ahir haguéssim pogut fer un altre presencial. Potser sí, qui sap. Qui sap? Ja ningú sap ja. Ja ha arribat un punt que no sabem res ja. Només sabem que hem de buscar coses a fer perquè si no ens avorrim. Exacte. Llavors, quines coses a fer hem trobat com a joves? El capítol d'avui el basarem bàsicament en les nostres aficions i després hem preguntat a Instagram, us hem preguntat a vosaltres que quines eren les vostres aficions. El que passa que em sembla que per temes legals no les podrem dir, Claro. les que ens heu posat. No volem malinfluir. Sí, dic. Clar. No volem donar una mala influència. Però bueno, no ho direm. Que també et dic que si l'audiència ja té, vull dir, ja està així de malament, crec que mala influència no es pot tenir. En plan, ja estan tan a baix que fem el que fem, serem bona influència. O sigui, o sou uns trolls o sou uns drogadictes, una de dos. En qualsevol manera, em sap greu per a vosaltres. Ho sentim molt. Ho sentim molt. Bueno, i a part d'estudiar i mirar el mòbil, què hem fet aquests mesos? Perquè tothom sap que els joves fan 2 coses. Bueno, 3. Estudiar, mirar el mòbil i fer marranades. Ai, nen! Marranades. Quines marranades? Clar, s'ha d'anar a dir. El repte personal del capítol és intentar fer que una cosa que podria ser un PowerPoint d'anglès de tercer d'ESO no soni avorrit. Perquè les aficions és el típic PowerPoint que et fan fer anglès a primer d'ESO, te'l fan fer anglès a segon d'ESO, te'l fan fer anglès a tercer d'ESO i te'l fan fer a quart d'ESO. I a per veure batxillerat. l'evolució, no? I a batxillerat, clar. A batxillerat també hi ha hagut el cas aquest de... Presenta'm. Yes, what you do in your free time. Venga, nano, pavila't i grava't algo. Sí, what do you do in your free time? I tu, bueno, a primer d'ESO dius, bueno, el Minecraft, i a quart ja dius, pues me gusta salir con mis amigos. Claro, tete. Hòstia, ara que diem això, no et passava que t'havies d'inventar amics que tenies a Londres? Jo sempre m'inventava que tenia un amic a Londres i li escrivia cartes. Només en el writing d'anglès li escrivia cartes. Jo a secundària sí. Perdó, a secundària sí. Era la típica que et deien, m'has de fer una carta al teu amic que tens a Londres que fa un mes que no el veus. I pues tu Clar, és que, joder, per si no fos suficient ús de la imaginació, imaginar la carta, s'havies d'imaginar l'amic, Sí, que sí, tenies sí. un amic allà. Home, era dificultat per 2, la veritat. Sí. I jo, bueno, deu estar preocupat, el John, deu pensar que m'he mort, fa temps que no rep cartes ja. Sí, a sobre havies de ficar el seu nom, també. Sí. Hello, John, i on vivia i tot. Perquè clar, era una formal letter, tio, et feien ficar allà... Bueno, a mi em feien ficar a la cantonada on vivia, en plan on anava la carta, i tu t'inventaves un Oak Street a Londres, Sí. que és típic carrer que hi ha a qualsevol ciutat anglesa, i deies, bueno, doncs, tinc un amic que es diu John. I si per no, posar-ne un deies sí, està a Londres i punto. Que era l'única ciutat del Regne Unit que et sabies. O sigui, ja, la meva època del FIFA començava a ficar ciutats tipus Southampton, Liverpool... Passem el xulo, saps? I ficava noms de jugadors, i que sé, Teo, o coses així. Teo se va de paseo. Sí, Bueno. sí. Ja, jo crec que ja podríem començar. Ja hem obert la llauna.
podríem començar ja amb les nostres aficions, no? Sí, Començarem amb una teva. Sí, si vols, sí. Sí, va. Sí, perquè jo vull que m'expliquis coses d'aquesta. Ho sabria. Jo vull que... no, a veure, clar, digues. Claro, és que ahir estàvem preparant el guió per WhatsApp i per preparar el guió vam dir, va, ho partim per punts. I estava pensant en les aficions que tenia jo de petit i se'm va acudir una que tenia sobre amb el meu cosí. I bueno, va ser l'època que YouTube va fer el boom i tothom volia ser YouTube. I amb el meu cosí ens vam obrir un canal de YouTube. Però ja no el teniu. No, el vam borrar Ah. perquè sí, perquè el vam borrar. No, clar, és que tu vas posar, en el guió vas posar youtuber, canal amb el meu cosí. Dic, a veure si m'està fotent els cuernos i a sobre amb un cosí seu, que és el més greu encara. Clar, em vaig ficar una mica gelós. Dic, què fa el tio aquest? I a sobre m'ho diu ara, així, Sí. però jo vull explicació. Pues que a sobre, és que clar, va ser el boom i vam dir, buah, sí, fem de YouTube, jo què sé, i gravàvem amb l'iPad o amb el mòbil. I clar, ho vam fer a l'estiu, que jo de petit passava els estius amb els meus cosins a casa de la meva àvia. I clar, doncs estàvem tots els dies junts. I vam dir, va, ens obrim un canal de YouTube. Vam dir, quin nom pensem? I clar, era l'època on los Guardianes de la Galàxia van treure la pel·lícula i tal, i hi havia l'Star-Lord i el Rocket. Jo era el Rocket, o sigui, no sé, ens ho van ficar al Clash of Clans, el nom de jo de Rocket i ell de Star-Lord. I clar, vam fer una barreja i ens dèiem Starket. Starket... Oh, Els inicis dels xipeos, Starket. 918 o alguna així, perquè el número del meu cosí és el 9 i el meu és el 18. I això, ens vam obrir un canal, el primer vídeo, va ser la presentació. Bueno, vam dir, sí, farem gameplays de Call of Duty, de FIFA, jo què sé, i vam durar 2 capítols, perquè el segon vídeo vam fer el Bottle Flip Challenge, amb el seu germà i amb la meva germana, i aquí ens vam quedar. Perquè sí, aquí ens vam quedar, vam dir, a xupar-la, o sigui, no, passo. Però tu et dones compte de l'oportunitat que vas perdre? Quants anys fa d'això? 4 o 5 anys. Tu, l'oportunitat que vas perdre. O més. Podries ser milionari ara i anar-te'n a viure i quedar-te a viure a Andorra i ho vas perdre, tio. Ja. Buah, és que a sobre teníem un saludo, tio, hòstia, que burros. Teníeu saludo i tu, Buah. Hola, somos Gelabert comentando y estáis viendo Disney Channel. No, era la moda del dab. La moda del dab, ojo, I doncs era... Històric. És que em fot una vergonya, tio, perquè els amics encara se'n foten del nostre saludo. A sobre teníem la veu aquesta de niño rata de... Hola! Doncs claro, era... Apareixíem els dos de cop amb un salt fent... Y saltaban, ¿qué hay de nuevo, viejos y nuevos amigos del canal? ¿Qué hay de nuevo, viejos y nuevos amigos del canal? Tu, pues és bo el saludo, ¿A que sí? ¿A que no està mal? Sí. Em vaig basar en el Bugs Bunny, saps? De, ¿qué hay de nuevo, viejos? Sí. Pues vaig dir, ¿qué hay de nuevo, viejos y nuevos amigos del canal? Tu, és brut. O sigui, en plan, em sembla... Està per ser el Josep de fa 4 o 5 anys, tio, està ben pensat. Sí. Joder, ¿qué hay de nuevo, viejos y nuevos amigos del canal? Tu, sí. Això ho podríem adoptar, El comptes del com estàs, Josep, tio, què hi ha de nou, vells i nous amics del canal? No sé, Ricard sembla d'enganyifa. Hòstia. Jo també vaig tenir un canal de YouTube, tio. Sí o no? Més anys, pot 7 o així. Però no feia res, en plan. Tenia com un vídeo que era un gameplay, però que no era ni comentat ni res, en plan, no era ni gameplay. O sigui, era simplement escenes, vídeos de 10 segons de jo jugant al Minecraft en modo creativo, fent un pont de diamants de merda, en plan, simplement eren blocs de diamants entre dues muntanyes. Hòstia, el Minecraft, I la música del saps el gat aquell que feia... No. Vale, pues si no l'has de saber, deixo de fer el ridícul, ja t'ho dic. A veure, que pots continuar, que potser d'aquí un rato em sona.
No, és que només feia miau, tio. Era un gat rosa que es anava movent per l'espai i deixava un arcoiris darrere. Ah, és aquesta! Sí. Pues res, era un vídeo de 2 minuts i això, tio. Sí, horrible. Però jo no sortia ni parlava ni res, saps? I després tenia 2 o 3 vídeos més que em vaig dedicar a fer... Saps els típics vídeos de lírics de les cançons? Sí. Pues tenia una cançó de la Miley Cyrus. Sí o no? T'ho juro. Pues està molt bé, tio. Que amb això guanyes visites, en veritat. Sí, però vaig fer 3. Digue'm que encara estàs a YouTube, que ho busco. No, és que em sembla que... O sigui, el canal em sembla que el tinc, perquè jo el canal no l'he borrat. El que em sembla que els vídeos els tinc en privat. Però el canal jo no l'he borrat. El que hauria de trobar al correu i tal. Pues després ho busco i t'ho ensenyo. Sí, tenia 3 vídeos de lírics i aquest de jugant, tio. Que també jugava a un que era... Saps el que era futbol, però que eren cabezotes, en plan... El head soccer. Sí. Que anava de punta a punta, o sigui, un jugador aquí i l'altre aquí, sí. Sí, pues aquell. Res, jo era, bueno, apuntava maneres, no? I al final, pues, em vaig quedar fent-me un podcast. Sí. I em vaig enamorar, no, d'aquest format. Típica frase que diria algú en una entrevista, saps? Que dius, tio, tampoc ho expliquis vida. I diu, Mucho texto. Vaig enamorar del format i foten paraules al mig que dius, bueno, tio, tampoc te flipes, no? Sí, calma. Sí. Bueno, després de deixar clar que les relacions entre cosins no són bona idea perquè et surten els cromorrepes, passem al següent. Si vols, vols afegir alguna cosa més del youtuber? No vull quedar més en ridícul. ¿Segur? ¿No hay nada de nuevo, viejos amigos del canal? No, todo viejo, no innovem. Todo viejo. No innovem. Aquí sí, al podcast sí, al canal de YouTube d'allà no. Si van borrar tot el canal. Bueno, passem i després al final parlem del podcast una mica perquè hem tingut una setmana bastant de ressaca / reflexió, però d'orgull també. Sí. Tot s'ha de dir, molt d'orgull. I ara diré jo una meva, que fotos i vídeos, en general. Jo dic com a fotos i vídeos i és que, bueno, l'any passat vam fer una assignatura de foto i em va agradar molt, tema Photoshop, tema fotos i tal, i inclús tinc un compte, aprofito per fer spam, si algú em vol seguir, @fotopetit, no em seguirà ni me mare. I, jo et segueixo, amb el Photoshop, sí, penjo fotos, reels... Et segueixo a l'Instagram i al TikTok, ojo. Ja no tinc, tio, me'l vaig borrar, em vaig ratllar a gas. Me'l vaig borrar, sí. Però si només tenies un vídeo. Pues el vaig borrar, en plan, em vaig borrar el compte. O sigui, ratlladíssim, perquè no em pillaven visites, en plan, em sortia que tenia 4 likes, 2 visites. Dic, oye, la mate no me salen. I així tots els vídeos, tio. Tots els vídeos em pillaven 2 visites, 3 visites. Dic, tio, l'algoritme del TikTok m'ha pillat mania. M'espero un temps i després torno a començar. I ja tornaré al TikTok, de moment estic jubilat. Però sí, me'l vaig borrar. Bueno, on anava? Vale, sí, m'agrada fer fotos i fer vídeos, vale, però això no té res de graciós. La part graciosa ve ara, i és que he aprofitat aquesta tècnica de Photoshop i de que m'agradin les fotos i la intento normalment barrejar amb el poc enginy que tinc per ser una persona de 19 anys per fer memes. M'encanta fer memes. O sigui, sí. Jo crec que no se'm dona malament fer memes. No, gens. No, perquè amb els memes que passes a la classe, o sigui, al grup de classe... Això anava a comentar. Són molt bons. Clar, és que la gent es pensa que fer memes és fàcil, però fer memes no és gens fàcil. Perquè mira, jo a les classes virtuals, o sigui, diguem que estava atent a les classes en situacions, bueno, com molt concretes, no? I estava buscant concretament alguna SPM, que SPM vol dir situació amb potencial de memització. Llavors jo la que trobava una situació d'aquestes que deia, buah, d'aquí puc fer un meme de la parra, anava ràpid, des del mòbil ho feia, anava ràpid al PicsArt, bueno, en alguns casos havia anat al Photoshop, però si no anava ràpid al PicsArt, feia el meme el més ràpid que podia i l'enviava pel grup de classe. I el repte estava en que, clar, tu quan fas un meme, o sigui, tots els memes tenen gràcia perquè estan en un context determinat. Claro. És a dir, el meme del Burofax, tu el fas el 2016 i no té gràcia. El fas ara i ja haurà per tot la gràcia. Sí. La gràcia dels memes és entendre'ls dins del context. I llavors a les classes virtuals els professors van bastant ràpids explicant. I la situació, per exemple, si algun profe
me'n recordo un profe que va fer un portazo i es va escoltar un muntó el portazo. Clar, el meme del portazo té gràcia en una duració, en un espai-temps de 2 minuts, com a molt, perquè al cap de 2 minuts la gent ja s'ha oblidat del portazo. Clar. Llavors tu has de ser més ràpid i anticipar-te i arribar-lo a enviar abans de que la gent s'hagi oblidat del portazo. Sí, per mi les classes virtuals eren tot un repte i havia arribat a enviar un munt de memes. O sigui, jo recordo tardes d'haver fet 2 o 3. Sí, sí, Que al no. final- Sí, o sigui, hi havia classes que deies buah, estic superanimat, pum, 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 meme, té meme. I és que a sobre la classe, o sigui, el nostre grau, té un compte de memes a l'Instagram. I els teus surten bastant, eh? Sí, és que gairebé tots eren meus. Sí, tal qual. Em van fer... El tio que ho porta, perquè... O sigui, ara anem a explicar això del compte de memes. El tio que ho porta, o la noia que ho porta, no sabem qui és, perquè és anònim. Tu saps. Jo sospito molt d'una persona, però no ho sé. Jo tampoc ho sé. Sospito... I he parlat amb ell per Insta, perquè quan li passava els memes i tal, hi havia una conversa ja. Però t'ho juro que no sé encara qui és. No? Però sospito, tinc sospites fortes per això. Però bueno, la qüestió, que el compte aquest de memes em va fer una placa de l'empleado del mes. És veritat, crec que sí. Sí, perquè vaig tenir èpoques que estava molt a full amb els memes. Però és que jo recordo tardes que al principi enviava els memes pel grup de classe, però és que al final potser n'havia fet ja com 2 o així, i el tercer ja us l'enviava a vosaltres per privat o pel grup així més privat, perquè era en plan, tu, tampoc els vull atossigar i passar-los 10 memes per tarda, saps? Perquè al final acabaran fins als nassos a mi. O alguns que els enviava directament al compte de memes i no l'enviava a ningú més. I mira, ara t'explicaré una història amb això del compte de memes que em va passar, perquè és això, els meus memes surten bastant, no perquè siguin els millors ni molt menys, sinó perquè crec que sóc l'única persona que es dedicava a fer memes de la carrera. I em va obrir un dia un company de classe que està ficat en consells i coses així, fent-me un àudio de 5 minuts dient que jo, com a persona que portava el compte de memes, que si podia fer no sé què i no sé quantos. I jo, quan vaig anar a escoltar aquests àudios, duia com 2 minuts de que ja l'havia escoltat i els va borrar i se'n va parar la meitat de l'àudio. I em diu, perdona, perquè es pensava que era jo el tio que duia el compte, perquè només sortien els meus. Jo li vaig dir, tu, que no sóc jo, tio. Sí. I em va obrir amb àudios dient, no, com a persona que porta el compte ens agradaria fer no sé què, no sé quantos. Qui et va obrir? I no era jo. Que així descartem algú. Qui et va obrir? És que no vull dir noms. Després, a veure, no és res privat, vull dir, no em va dir res que no pugui dir. Ja, però és per descartar. Després t'ho dic. Vale. Aquest està descartat. Però jo tinc sospites fortes. Perquè a més d'haver parlat amb ell i tal... Bueno, i ja està, ja hem parlat de tot, lo dels memes. Passem al següent, si vols. Vale, el següent és més d'esports, no? Sí. Sempre quan ets petit, doncs sempre tens una afició als esports i es descanta més pel futbol o pel bàsquet. I aquí tenim els dos. Aquí tenim els dos. Perquè tu futbol no has fet, no? No. Després de refrescar... Sí. Després de refrescar la mandíbula. Doncs això, jo vaig fer futbol de petit a partir dels... no sé, 6 anys, és que ni me'n recordo. I jo vaig entrar gràcies al meu tiet, perquè el meu cosí, el company del canal de YouTube, ja estava dins del món del futbol i el meu tiet estava també dins del club o alguna cosa així. I doncs ma mare va parlar amb el seu germà, amb el meu tiet, i em va enxufar. Vaig fer la fitxa i tot i pues, cobrant, saps? Però bueno. Cobrant? Amb 6 anys? Home, a veure, què et penses? Joder, futbolista i youtuber, tu, ja has acabat aquí, mare meva, que malament ho has fet. I ara amb un podcast, és que... I vine a Andorra, és que, bueno, això. I no sé, ho vaig deixar als 15-16 anys, ho vaig deixar.
Hòstia, estem parlant de que els futbolistes de l'Andorra paguen impostos a Andorra, no? Clar. O sigui, pot ser que els futbolistes de l'Andorra estan a segona divisió cobrin el mateix que alguns equips de primera, només per lo que s'estalvien d'impostos? Bueno, a veure, depèn de quin equip de primera. O sigui, Home, clar, depèn de quin equip. Poses Anem a posar un de primera així, el Cádiz. Ese Pepe. Pepe. Ese Pepe. Un gran del Pepe. Un Pepe. No ho sé. No sé el que cobren. Però sí. Ho hauríem de buscar, tio. Algun dia fem recerca i ho diem. Sí, ens fiquem mascareta de periodista, no? Sí, fem així. Mascareta periodista. Treu-te-la, anda. Treu-te-la. Hòstia, és veritat que me l'he deixat posar. Vale. No, clar, no fos cas. Vols que et digui el que et diria... O sigui, el que he pensat? M'he posat la mascareta de persona políticament correcta que està inconforme amb qualsevol cosa que es digui, i quan he vist futbol he pensat: futbol? Ets un home bàsic, tio, no? Hòstia, a sobre seràs hetero, no? És que, mare... I blanc! És que, tio... O sigui, tu votes a Vox o què? Com que futbol? O sigui, com que futbol, tio? Però pots respectar una mica la gent? No sé, tio. Si tu saps, no? És que, mare meva, jo aquesta gent, aquests blancs, tio, i a sobre hetero. És que no ho entenc, eh? Saps que això farem un clip, no, d'això? Perquè... Però que ho he dit en plan no va males, en plan que ningú s'ho prengui a males. I si algú s'ho pren a males és perquè és el que ell hagués dit. Per tant, espavila. Posa't les piles. Bueno, és que no m'ho esperava per res del món, tio. És que quan... O sigui, estàvem parlant d'aficions i veig futbol. I dic, tio, no pot ser tan bàsic, futbol. I m'he vist obligat a ficar el bàsquet. Dic, per compensar una mica. No, futbol, tio. Joder, macho. Però el bàsquet... No, és que bueno, seràs negre, tu. Ah, espera, que et vull fer 2 preguntes en relació amb el futbol. Digues, va. Qui és el teu jugador preferit? Què rius, Miquel? Et penses que et saps la resposta però no te la saps. Qui és el teu jugador preferit? És que sé per què rius, tio. Ets un cabron. No, el meu jugador preferit és Iniesta. Sí, mis cojones. Veus com no te la sabies? Veus com no te la sabies? Sí, mis cojones, diu el cabron. Doncs em veig obligat després d'aquesta resposta a contrarrestar amb una altra pregunta que la tenia ficada com si feia falta, no? Jo que tens plan B per si de cas. Mira'm els ulls. Mira'm els ulls i respon-me la pregunta sèriament. Sèriament. Estàs enamorat de Messi? És que em fa gràcia perquè... O sigui, a nosaltres no ens fa gràcia perquè sabem el context d'aquesta pregunta, però és que la gent que ens escolta, només una persona sap. I potser no ho està escoltant, o sigui... Ja, segurament. Bueno, sí, li passarem el clip, Uah. Però respon, estàs enamorat de Messi o no? No estic enamorat de Messi, però l'estimo. Bueno, que és pitjor del que pensava, això. No, no. No l'he cagat, no? No sé, tio. No sé, li passarem a la persona que necessita el clip a veure que et digui si l'has cagat o no. No sé. No estic... Jo no soc... A veure, Digues. és que són amors diferents. Vale? A Messi l'estimo per lo que fa pel Barça i pel futbol. Però no és una persona amb qui em casaria. L'estimes per lo que fa pel Barça i pel futbol. Clar. I llavors, per què estimes a la teva nòvia? Estic suant, eh? Pues per lo que fa, a on? Perquè em fa feliç. Per lo que et fa a tu. Clar. A l'interior. Clar.
Bueno, jo crec que l'ha salvat prou bé al final. Ah, no. És Sí, que... no? Sí, sí. No Va, passa res. Qué cabrón, ¿eh? Qué, qué cabrón. No passa res. A veure... No em posaré gelós, tampoc. Bueno, va, passem al bàsquet. Va, passem al bàsquet. Passem al bàsquet. Jo vaig començar a jugar a bàsquet, si no recordo malament, amb 4 anys. Amb 4 anys. Però perquè vaig començar al setembre i jo era de desembre, o sigui, era l'any que feia el 5. Tu, però si era més gran la pilota que tu, que feies jugant a bàsquet, nen. Pues sí. Era més gran la pilota que jo. De fet, de petit el que més por em feia era quan em queien pilotes a sobre, tio. Bueno, normal, com a tots. Clar, tiren i et cau. Quina canasta Tot lo que fèieu? sube baja. Quina canasta fèieu utilitzar? La baixeta, la de nens petits. O si no, la baixeta, em sembla que està a 1,90, una cosa així, no estic segur. Ah. Perquè hi havia de plàstic, o sigui, canastes de plàstic, que eren... Sí, però no, allà jugaven les escoletes. Ah, Jo anava... Ah, vale. Ara també t'he de dir, potser vaig estar un any jugant que no arribava a l'aro, Tu ets un altre... Ah, vale. O sigui que Bueno. aquí m'he tirat el triple, aquí m'he flipat una mica, però vull dir, potser vaig estar fins als 6 anys que no vaig tocar aro. O sigui... Bueno, 2 anys aprenent. Clar, sí, 2 anys rebent pilotades. Tu saps la disciplina que et porta, això? Fuà. Estoy curado d'espanto ja, a mi. 2 anys a la banqueta, tio, molt bé. No? Que va, no fèiem ni partits, tio. Bueno, fèiem algun torneig, típic torneig d'escoleta, però on vols anar, tio, amb 5 anys si no saps ni botar la pilota? Ja, la botaves amb 2 mans, l'agafaves, Sí. l'agafaves... Has vist com És que no la podia botar, perquè era tan baixet que no hi havia espai per botar. En plan, jo feia així amb la pilota i ja tocava al terra, Clar. si no es podia botar. No, era un bàsquet diferent. Doncs saps que jo aquesta història, o sigui, sí que l'he explicat bastant, però em sembla que aquí el podcast no l'he dit mai. Saps que jo de petit volia jugar a futbol? Ah, sí? O sigui, jo volia apuntar-me a futbol, però em van dir, no, tu al bàsquet. Però té una raó, no és perquè els meus pares siguin dolents ni res de l'altre món. És perquè jo de petit pillava un muntó de bronquitis xungues. O sigui, cada hivern pillava potser 2 bronquitis. Y claro, al final Luisano, pues dices, coño, este niño que pesado, que pari ya, la bronquitis. I si a sobre el fots I al llavors, futbol... clar, la cosa va ser, si sobre el fiques al futbol a l'aire lliure a l'hivern a entrenar fosc, pues és possible que el pobre nen la palmi. Si fiques en una balança tenir un fill que jugui a bàsquet o no tenir un fill, pues home. Però jo al principi no m'agradava, tio, jo t'ho juro, jo recordo els primers anys a mi no em molava. El bàsquet? Però després sí, no m'agradava, però després ja sí, a mesura que van anar passant els anys, li vas pillant carinyo. I ara ho trobo a faltar, Sí, jo també trobo a faltar el futbol. L'esport és una cosa, tio, que quan la deixes, hòstia, la trobes a faltar, Sí. I mira que jo he seguit, que sí, que si vaig a córrer amb bici, vaig al gym i tot el que tu vulguis, però no és el mateix. No és el mateix el ritme de competició d'anar amb els amics, companys, i dir, mira, va, anem a un partit, ens ho passem bé, saps? Esport sempre, Sí. Aquí el 2+1 ho permetem tot, però no fer esport no. Aixeca't de la cadira i escolta'ns fent sentadilles, fent flexions. Clar. Ara que hem acabat exàmens, no estiguis mirant la sèrie. Ens escoltes i fas esport. Vas al gimnàs. I si és per fer esport, deixo que inclús ens deixis d'escoltar, si vols. Tot sigui per un bé propi, home. Jo no. Cap i a la fi. Jo no. Escolta'm, sempre. Ah, vale, pues no. Tu, Miki, què dius, tio? Què estàs dient? Joder, és que el tio aquest, macho, aquest que no sap què diu. Aquest que no sap ni botar una pilota. Ai. I quan el vas I vaig deixar? marxar... Això t'anava a dir. El vaig deixar l'any de segon de batxillerat, que tenia 17 i mig, per dir-ho així. Sí. O sigui, just abans d'entrar a la uni. I em vaig marcar la de Zidane, perquè ho vaig deixar l'any que vam guanyar la Lliga, saps? Oh! Lo dejé por todo lo alto. I ja... Ara, pues... Bueno, baixo al parc quan està obert i no està tancat per Covid. I ara ja... Un callejero de parque. Sí, ets un... no sé. Perro viejo. Un MDLR. Sí, mec de la Go. Pues jo era un base organitzador, tio. Sí, eres base. Jo era un base organitzador, sí. Jo era el típic que potser feia 6 punts
i bastantes assistències. En plan, jo era de passar la pilota i organitzar l'equip. A mi Molt bé. tirar i aquestes coses no em molava. Molt bé, molt Només bé. tirava de triple. En plan, no en conya, si et dic que ficava més triples que entrades sol. No eres Sí. un Neymar, no ets un Kyrie Irving. No, Ets per més nada. Steven... Bueno, de skills, què tal vas? Com ho portes? Home, o sigui, no és per tirar-me el rotllo de la falsa humilitat ni res d'això, però jo crec que anava bé. Sí? Sí, o sigui, a mi sigui- el que millor se'm donava era triple, fer jugar l'equip, en plan moure la pilota i votar. Podríem dir que ets un... James Harden? James Harden, No, Stephen no, Curry? no, James Harden entra massa per mi, tio. Steve- Jo, un Steve hi havia Curry. molta gent, ja no m'hi ficava. Jo em vaig anticipar el Covid, saps? Jo allà dins que s'acumulava molta gent deia, uf, jo et dono la pilota si Sí. vols, però no em parlis massa, tampoc. ¿Me llamas gordo? Te doy la mano, punto. Ya. Sí. No te hago gracia, te doy la mano. Lo siento, hueles a sudado, pero te miro de lejos. Sí. Jo era un jugador exterior. Un Stephen Curry, però sense la part de dins. En plan, per mi, Sí, la part de dins del triple no existia. era COVID. Era Sí. Covid. Sí, Sí. sí. I això també, jo era molt comunista, jugant a bàsquet. Si puedes meter tu, ja meteràs tu. Jo me fío, saps? Sí. Yo no tiro y ya tirarás tú. Yo te la paso. Todo para todos y ya está, para el equipo. Bueno, està bé. Sí. Jo I digues. ara vull fer una pausa perquè he d'anar a posar a carregar l'ordinador. Vale, doncs pausem aquí en 3, 2, 1... Pues ja hem tornat, després d'una pausa de 5 minutets del públic que ha vingut a saludar el Miquel. Bon públic. Home, sí, no diguis mal públic perquè t'escolta. Me sirve. La família. Però on estàvem? Estàvem acabant el bàsquet. Sí. Si vols passem de tema ja. Sí, crec que em sento doble ara. Et sents doble? Ara sí. Oh, shit, pues. Vale, crec que ara se'ns escolta perfectament. Confirmes? Són meus els mitjons, Confirmes que no et sents doble? Jo em sento perfecte ara. Vale, jo també. Espero que l'OBS estigui gravant de puta mare també i que ens estigui gravant perfectament. I ja està. Canviem de tema. Pròxim tema és batalles de gallos. Efectivament. Vols començar tu? Començo jo? Comença tu, que Començo ara jo jo. vinc del bàsquet, de fotre-li canya. Vale. Pues mira, les batalles de gallos, per part meva, va començar la meva afició al 2015, perquè tenia amics de classe que l'escoltaven i tal, i em deies tu, escolta-ho perquè és la polla, jo què sé. I vaig començar a escoltar i va caure just quan l'Arcano va guanyar la seva internacional a Xile. I em va molar moltíssim. I doncs vaig continuar fins al 2016 i ara, o sigui, des del 2016 fins al 2020 no vaig tornar a escoltar. I ara estem amb el Miquel, amb el Tirpa, amb el Bennett, que flipes. Sí, ara amb la FMS estem que no caguem, Sí. L'altre dia que va ser la jornada 7 de la FMS d'Espanya, li vaig dir al Miquel, tu, fem un directe a Twitch, aprofitant amb l'OBS i tal, i comentem la FMS. I el vam fer, vam començar-ho, però es veia molt tallat perquè no tinc un ordenador per fer streams ni res. Però bueno. Però bueno, vam intentar. Sí, Ara ja sabem que per un altre dia, oye, podem mirar-ho, saps? Amb Claro. temps i tal. sí. I això, I això, ens mola bastant. Bennett, ens sabem pràcticament tots els seus minuts. sí, és algo impressionant. O sigui, jo ja no escolto Spotify, escolto YouTube els minuts de Bennett, del 2020, des de que va començar. Però ara jo crec que últimament és millor, perquè li ha canviat la veu Sí. i ara té veu de rapero. Abans tenia veu de niño rata, saps? I no molava tant, tio. Ara té veu de tio que fuma petes i ara mola més, tio. De un MDLR, vamos.
Sí. Porque a mí me suda en verdad todo, tío. Yo solo quiero venir aquí y rapear, ¿sabes? Con mi primo, tío. Me voy a fumar hachís. Loca. Sí, tal qual. Li ha crescut barba. Sí. M'agrada el flow que em porta. Porta bon flow, eh? Sí. És un flow bastant bacano, s'ha de dir. Potser cadenita? La cadena... Cadenita 2+1? Bro, em compraré una cadena per ell, tio. És que me la penso comprar, és que ja me l'he estat mirant. A l'AliExpress la venen per 2 cèntims. A saber lo que t'arriba, també. Joder, a saber lo que t'arriba, tio. I després també, a la Pull & Bear d'aquí a Andorra hi havia 3 cadenes per 6 euros, però vaig dir, buah, són massa primes, jo les vull gordes a lo pere. Ja anar amb tot el flow Gordes, bacano. uf. Que em pesi el coll, tio, que vagi així pel carrer. I això que em faré Posa't una cani. pesa, tio, posa't una pesa de la cadena, si vols anar aquí, tio. Saps els packs d'aigua de mililitro i mig? Sí, Que venen amb ampolles de 6, doncs te'l penges de la cadenita i vas així, tio. i això, que em faré cani, Miquel. Cani no, tio. Rapero és una cosa i cani és una altra. Home, no faltem al respecte, tampoc, a tots els Amb la raperos, hip-hoperos que hi ha. És que la cadena sempre queda... Un collar sempre queda bé, tio. A tothom li queda bé el collar. Jo no he sigut mai, de portar, per això. Jo de petit portava més que ara. No, ara no porto. Jo tampoc. És que em fa mandra, tio. Sí que he tingut temporades de portar, però em feia mandra, tio. Me l'havia de treure a l'arribar a casa, després torno-te la posar i... Uf, que palo. Jo cada te'l posat menys a la nit, menys la dutxa. Ja veus això. La dutxa ja te l'has de treure, la nit te l'has de treure. Joder, macho. Surt més a compte... Surt més a compte, saps? Què surt més a compte? Què? No, realment no sé què anava a dir. Una Estava ricada. esperant una improvisació del meu cap, però no ha arribat a temps. No ha arribat Jo a la temps com els porto memes. pulseres, tio. Jo també porto pulseres. Eh? Pues farem com si no haguéssim vist això. Saps allò que en el meu cap pensava, uah, que trolets, és boníssim. I de cop ho he fet i dic, què? Què estàs fent, tio? Bueno. Que burro, tio. Sí, aquí ha sigut ultra burro. Bueno, continuem amb batalles de gallos o... Mira, tu t'has quedat sol, no? A casa? Sí. M'acaba d'arribar un missatge del meu pare que jo també estic sol a casa. Fem una festa o alguna cosa, jo que sé, una festa per Discord. Ens droguem. Gas. Vale. Intento Mira, ficar per drogar-nos, pitones. podríem convidar alguns de la nostra audiència, tio. Que digues el que ens han posat. Ho dic? Sí, digue-ho. Bueno, ni que sigui per sobre. Vale, hem ficat quines són les teves aficions? I hem respost... Hem rebut quasi tot el mateix, o sigui... Ara hi ha més que abans, Sí, hem rebut unes quantes de persones acabades. De persones que han respost drogar-se, Sí. coses relacionades amb porros. Sí, directament, o sigui, quina és la teva afició? Fumar porros. Escoltar 2+1 i drogar-me. Escoltar 2+1 i drogar-se. Aquí, des d'aquí no defensem drogar-se, No, a no ser que per sigui res del escoltant el 2+1. Claro. Som Home. una droga? Podríem dir que som una droga, Miquel? Podríem dir que el 2+1 és una droga? Això que se t'acaba d'acudir, tio, és bona. Però és bona. És bona. Vale, després Escoltar 2+1 i drogar-me. estic llegint les altres respostes i... Bueno. Normaletes. Què feies excepte- tu? O sigui, Bueno, digues la graciosa, de les que queden. quina, la tercera? La tercera. La que està al mig, és la que anava a dir ara. Què es fa quan estàs sol a casa? A lo... Fill, que vaig a comprar el pa. Ah, sí, comprar el pa. Festa per Discord, ho acabem de dir. No. Digue-ho. No, doncs... El senyor de l'Instagram fica matar-me a pallaringues. Ja.
És graciós perquè és veritat. O sigui, el ja és per suavitzar que de veritat es mata pallaringues, jo crec. Però bueno, que ell i tots, o sigui, ell i tota la població, o sigui... No ets l'únic. No és una... No ets l'únic. Que no és l'únic. Que no es senti sol. No és una cosa de la que avergonyir-se. No, és una cosa natural. És una cosa natural. Però tampoc hem vingut aquí a parlar de marranades. Clar, no. Perquè per adolescents que parlin de marranades ja estan tota la resta de programes d'adolescents. Aquí anem un pas més enllà i aquí venim a parlar de coses sèries. Com jugar a futbol. No, ja està. Ja està, no, la brometa? Ja està, sí. Bueno, després tenim altra gent que també fotografia i caminar. Tu ets més la part de fotografia. Bons hobbies. No està mal. I després l'altre gym. Molt bé. Gym. Molt bé, esport. A quemar, a levantar hierro. Claro. A levantar hierro. Aquí volem gent que aixequi pes. Sí, el país no, pes. Per què aixecar el país quan pots aixecar pes? O sigui... I fer així. El meme aquell del negre que està així. Sí, per això. I jo crec que ara hauríem de parlar una mica del podcast d'aquesta setmana de reflexió que hem tingut, ni que sigui comentar una mica per sobre, perquè hem tingut una setmana de reflexió però d'orgull també. Sí. Et deixo comentar. Sí, bueno, doncs no res. Vam estar sentimentals. Amb el Miquel vam parlar per WhatsApp i vam dir: tu, falta algo. Sí, falta algo perquè estem veient, o sigui, que quan ens ho preparem ens sent millor, o sigui, anem més fluids i tal, i quan més és improvisació estem més amb xic. Queden pitjor. Sí, amb moments callats, sense dir res, i bueno. No, I sí, a veure, i vulguis o no, hem arribat a la conclusió que, vulguis o no, si vols alguna cosa, tu has de currar. Sí. I el que volem nosaltres és fer el contingut el millor que puguem i que sapiguem, dins de les nostres possibilitats. Que cada cop les nostres possibilitats són més. Que vam començar gravant amb això i ja tenim primeres inversions. Mira el meu micro i mira el d'en Josep. Sí. Jo he fet un pas més, o sigui, he dit, estic fart, vaig a adelantar-me, vaig a pagar. A pagar. Vaig dir, vaig a pagar. Per què? Pues perquè sí, perquè vull. Perquè m'agrada el podcast i així ja tinc un micròfon que no és dels bons, però dels bons és el que a millor preu l'he trobat. Sí, no, està molt bé. I vulguis o no és una inversió... Quan tu creus en un projecte, tio, pues a invertir. Claro, és això. I si ens mola, tio, i tal... O sigui, que vulguis o no, jo crec que també és una prova més de que ens ho volem prendre en sèrio i de que ens agrada, sobretot. Clar. Jo crec que la prova final de que ens agrada el que fem va ser la setmana passada quan ho vam gravar a fora. Sí. A sobre va ser un capítol bastant guai. Ja, va ser el que ens va portar a la reflexió. Clar. Que tornarem a les entrevistes. Exacte. Aquest cap de setmana. Si tot va bé, si no hi ha imprevistos ni res, tornarem a les entrevistes d'aquí poc. Sí. I ja, jo per part meva, jo ja estic, Sí, jo també. Saps allò quan t'has menjat el postre i dius, oye, jo per part meva ja, cambrer, lléveselo, tráigame la cuenta. La cuenta, sisplau. No sé si vols afegir alguna més, ho deixem ja aquí. No, ha sigut un últim minut o minuts. Què mires tant cap allà? Perquè tinc l'altra pantalla aquí, on està tot l'OBS. Ah, claro. És que veig que anaves mirant. Ahí, traga! I quan portem? Ara mateix portem 45 minuts. Bueno, està bé, és més o menys la duració que tenim normalment. Sí.
Jo pensava que, bueno, se'ns ha allargat bastant al principi, quan hem fet la primera pausa, que estàvem a mitja hora. Però hem fet un sprint final, tranquil·let. Sí, Hem anat a ha sigut Tortuga. agradable. Sí, hem anat a Tortuga, o sigui, la llebre per allà i nosaltres avançant, mica en mica. I no res, que em tallaré el cabell, nen. Jo hauria, o sigui, ja també me'l començo a veure llarguet, Sí, jo me'l tallaré una miqueta. Jo quan vaig a la perruqueria li dic, perdona, em pots arreglar el cabell i tallar les puntes, sisplau? Bueno, està bé, jo dic, fes-me això. I et Fa fan... una altra cosa. Clar. Jo crec que em començaré a rapar, calvo. Calvo. No, però vull dir l'1, el 2, 3. Però de moment m'agrada, com em queda ara, així A més mi em mola. llarguet. A mi em mola. Seguint els passos del meu compi Josep, tio. No em queda tan bé com a tu, perquè encara no el tinc tan instaurat, saps? Però bueno, No. la que me'l comenci a saber posar... Això en 2 dies, ojo, En 2 dies portada al Men's Health. I en 3 al Vogue. Pues no res, si vols despedir... Sí. Va, avui despedeixo jo. Sí. Josep, moltes gràcies per haver estat aquí amb mi, Gràcies a comentant tu, les Miquel. nostres aficions. A tu. Miquel, moltes gràcies també per haver estat aquí. De res. I ens veiem al capítol... Bueno, ens veiem aquesta setmana, no? Aquest cap de setmana amb una nova entrevista. I esperem que us moli el format entrevista tant com aquest que fem ara així més tertúlia, que els tenim així mig separats, mig... Bueno, Sí. la nostra idea és fer una tertúlia a la setmana, com el que fèiem abans, i una entrevista, però penjar-les per separat. I ara haurem de mirar quines pengem a YouTube, quines pengem a Spotify, però en principi esperem que us agradin i ens veiem al cap de setmana. Perfecte. Així que fins a llavors... Apa! Siau! Adeu! 2+1, amb un andorrà fora de casa i un maresmenc il·lustre. Cada diumenge amb Josep Túnez i Miquel Coll.